Hello, em diuen Elder Price i he vingut per compartir el llibre més valuós. Hello, em diuen Elder Rand, el millor retrat americà de fa molts i molts anys. Té molts passatges impactants, llegiu-vos aquest llibre i la vida us canviarà. Hello, em diuen Elder Green i vull que compartim tots junts el llibre de Jesús. Hello, em diuen Elder Young. Hello, sabies que Jesús va viure als Estats Units? Podràs llegir del tot de cor. Hello. No les separa el tot gratuïtament. Hello. Em diuen Elder Smith. Puc deixar-te el llibre aquí i així el pots consultar. Hello. Hello. Jo que penso aquí és tota la informació que pots utilitzar. Hello, em diuen Jesucrist. Have a lovely book. Hello. El llibre més valor. Bonjour. Hola. My name is Elder Rand. Jo és el fill. Al llibre té un secret i una vida millor. Vida millor. Amb Jesucrist. És superguai. Si el deixes entrar en 2 minuts la vida canviarà. Home. Mira l'infern. Vale. Segur que no imagines com ser tu no el veuràs com aquest llibre canviarà, com aquest llibre canviarà. Hola, t'agradaria canviar de religió? Jo tinc un llibre gratis i està escrit per Jesús. No, Elder Cunningham, així no. Segueix-te el diàleg acordat. Elders, ensenyeu-li.